Cinquena cita de la temporada del volant RAC Trofeu Mavisa amb la disputa del Rally RAC Catalunya Costa Daurada, puntuable per al Campionat del Món de Ral·lis. Els participants en la Copa de Promoció havien de disputar els 6 trams de la primera jornada del ral·li. 6 trams que combinaven asfalt i terra, entre els quals hi destacava terra alta de prop de 40 quilòmetres. Pep Bassas va seguir amb la seva excel·lent campanya per emportar-se el triomf en els trams de la primera jornada de la cursa mundialista i d'aquesta manera apropar-se molt al títol. Dreta 1 acaba amb rasant 20, 1 acaba amb rasant 20, dreta 1 llarga acaba amb rasant, amb esquerra 1 poc llarga entra a 3. Com? Rasant, amb esquerra 1 poc llarga entra a 3. Pep Bassas, actual líder del volant, va continuar a terres tarragonines amb la seva excel·lent temporada. En Manel Muñoz, a la seva dreta, va demostrar un cop més les seves habilitats i va adjudicar-se una victòria de prestigi al Rally Mundialista. Amb aquest resultat, Bassas és encara més líder del certamen. Un Rally del Mundial, com bé dius, sortíem avui aquest matí, tothom ens havia dit que els trams estarien bastant trencats, però així ha estat, hem sortit poder pecant una mica de voler anar ràpid, o sigui, anar una mica més a poquet per tema que hi havia moltes pedres, aquests interiors amb pedres, tots els badents, i anàvem una mica amb por de no aixafar el cotxe. Després hem vist que, podia anar bastant més ràpid, el problema és que no sabíem si aguantaria el cotxe, ens hi hem tirat una miqueta més a la segona passada i al final hem pogut recuperar uns 25 segons en francolí i l'hem guanyat al final. Esquerra 2 acaba amb rasant tope, 150. Esquerra 2 acaba amb rasant tope, 150. Un ratll complicat, un ratll que surt del normal del que dintre el volant RAC estem acostumats a córrer, que són ratllis del Campionat de Catalunya, que els trams són més curts, no tenen aquesta llargada tan llarga com els d'aquí, i sobretot el tercer tram que fem, terra alta, amb 40 quilòmetres de tram, que trobes de tot, zones bones, zones molt trencades, complicat. Hem intentat al principi, el primer bucle, veure com estava tot i, vist la mitja part com anava la classificació, hem decidit una mica aviam si podíem atacar amb algunes zones una mica més, llançant-nos una mica més, vigilant les zones trencades, d'intentar no punxar ni trencar res, perquè era molt important acabar aquest ratll. Sergi Francolí comptava en aquest ral·li amb l'experiència de l'Eix Estudillo en les tasques de copilotatge. Amb el Peugeot 208 1.2 PureTech es va situar en el primer lloc de la classificació en els primers compassos de la cursa i va mantenir aquest primer lloc en gran part de la jornada. Hem començat el dia, hem sortit molt forts, hem marcat els 2 escrats al matí i hem arribat a l'assistència, que anàvem primers, portàvem el Bassas a 10 segons i hem sortit a seguir intentar aguantant el ritme. L'únic que a la segona passada de bot el subxassi se'ns ha descollat i el tram de terra alta, que estava molt trencat, hem acabat com hem pogut i finalment a terra alta el Pep ens ha guanyat, però hem marcat una segona posició. Aleix Vila i Marc Roca van continuar amb la seva ratxa de podis en la competida Copa Monomarca del RAC. Malgrat un petit toc en el primer bucle i diversos problemes amb la mecànica, els de Solsona van saber mantenir la calma i es van veure recompensats amb una tercera posició que els manté vius en la lluita pel títol. Avui el rally, el nostre rally, l'objectiu era acabar principalment i si érem en una bona posició, doncs millor. Hem començat el dia molt bé, el cotxe anava molt bé, però a partir de llavors hem tingut petits problemes. Hem tingut un toc amb una valla, llavors el cotxe perdia potència i tot, però hem intentat seguir, ens ho hem passat bé i al final hem fet tercers. Marc Paradell i Xavier Quesada eren coneixedors que la cita mundialista del volant RAC seria molt dura i van sortir amb un plantejament conservador, sabent que volien completar tot el ral·li. Amb un bon ritme, però sense jugar-se-la, van poder arribar fins al quart lloc. Adrià Serratosa va començar amb bon peu aquesta exigent prova.
Després de sortir pel seu primer podi, el de Palafrugell es va situar tercer al final del primer bucle. Al costat d'Òscar González va intentar mantenir el ritme coneixedor que els seus rivals atacarien, però problemes mecànics els van fer perdre fins a 4 segons, relegant-los a la 5a posició final. Pablo Suárez i Israel Pereira van poder arribar a la meta de la dura prova puntuable per al Campionat del Món de l'especialitat. Amb regularitat van acabar 6ens i molt animats per tots els canaris que es van desplaçar fins a terres tarragonines. Un cop més, la sort no va estar del costat de Jordi Salinas i Òscar Barrera. Després de la seva victòria a Cervera, arribaven amb ganes de tornar a fer un bon paper sobre terra. Però el cotxe es va parar en la tercera especial i van perdre gairebé 20 minuts enfonsant-se en la classificació. Malgrat això, van sortir a per totes en el segon bucle i van sumar els punts dels 3 scratch aconseguits. L'andorrà Claudi Ribeiro Leite i Marta Anglada van demostrar un cop més el seu bon ritme, ja que només 2 segons els van separar dels scratch a la primera especial. La parella encarava la primera passada per terra alta amb ganes, però van arrencar una roda i van haver d'abandonar de forma prematura. La propera prova del volant RAC Trofeu Mavisa serà el 5è Rally Torrefeta-Florejac sobre terra, previst per al 4 de novembre. Cinquanta.